Molt bé, bona tarda, bon vespre a tots i a totes. Si sembla, anem a començar aquesta sessió ordinària del ple de la corporació corresponent al mes de febrer. I el primer punt seria l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior del plenari del 28 de gener. Estem d'acord? Doncs queda aprovada. El punt segon és donar compte de les resolucions adoptades per l'alcaldia del dia 21 de gener al 14 de febrer. Alguna qüestió? No? Donem compte. El tercer punt és donar compte de l'informe de morositat del quart trimestre i el període mig de pagament és de 15,84 dies. D'acord? El quart punt és l'avaluació d'estabilitat pressupostària del quart trimestre. Donar compte de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius contemplats a la Llei Orgànica 2/2012, del qual es dedueix que la informació del quart trimestre de 2018 de l'execució del pressupost de l'Ajuntament i del Consorci de l'Estany és que compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària. D'acord? Oi, no ho sé. No, però era aquí. Ah. És aquí. Molt bé, passem, sí, però en tot cas està assignat. Passem als punts de la Comissió Informativa de Serveis Generals, que seria l'aprovació inicial del document únic de protecció civil municipal de Banyoles. Senyor secretari, si vol llegir la proposta d'acord. Bon vespre a tothom. Es proposa en concret aprovar inicialment el document únic de protecció civil municipal de Banyoles, d'acord amb la documentació que consta a l'expedient electrònic, sotmetre l'acord a informació pública per un termini de 30 dies hàbils mitjançant la publicació de l'anunci al butlletí oficial de la província de Girona i al tauler d'anuncis electrònic de l'Ajuntament per examen i presentació, si s'escau, de reclamacions i al·legacions. En el supòsit de no presentar-se reclamacions ni al·legacions, l'acord d'aprovació inicial esdevindrà definitiu sense necessitat d'adoptar nou acord. En tercer lloc, trametre el document únic de protecció civil de Banyoles a la Comissió de Protecció Civil de Catalunya per a la seva homologació conforme al que disposa l'article 4.2 del decret 155/2014 de 25 de novembre, pel qual s'aprova el contingut mínim per a l'elaboració i l'homologació dels plans de protecció civil municipals i s'estableix el procediment per a la seva tramitació conjunta un cop l'acord esdevingui definitiu. Gràcies, senyor secretari. Senyor Costabella. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en principi avui portem a aprovació inicial el que preveu la nova llei de la Generalitat i que, resumint, doncs, és que fins ara teníem un pla de redactat per cada cosa específica, és a dir, el Neucat, Inumcat, Rescat, Sismicat, bé, i en un document individual, doncs, per cada pla. Però a partir d'ara, tots aquests plans existents s'han unificat en un sol document i cal receptar, doncs, que com a modificacions n'hi ha alguna, però és molt poca cosa, que seria, bueno, una variació de números de telèfon i coses que no val la pena ni ressaltar. Bàsicament seria això. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, alguna consideració? Entenem, doncs, que aprovem aquest reforç. Perdó, la CUP. Nosaltres tenim una petita consideració. Sí. Ens l'hem mirat no amb tot el detall que haguéssim volgut, però sí que hi hem trobat algunes qüestions que ens han fet sospitar que és un imperatiu legal, ho entenem, però que potser fruit de la rapidesa amb què s'ha hagut d'elaborar, per exemple, que el lloc de coordinació figura a l'antiga comissaria i no a la nova. El punt del mapa que figura com a espai de coordinació. Entenem que són petites errades. Llavors entenem que, o demanem, la demanda seria que intentéssim revisar-lo amb cura, per tant ens estindrem entenent que potser estaria bé parar el procés i revisar-lo bé, si és possible, i esperar-lo aprovar al proper ple. Com que no modifica el contingut, jo proposaria aprovació inicial, si fos definitiva estaria d'acord amb vostè. Com que és inicial, de l'inicial a la definitiva, modifiquem, i quan hi hagi la modificació definitiva, després l'aprovaríem definitivament amb aquestes modificacions, d'acord? Sí.
D'acord, doncs llavors entenem que s'esmenaran totes aquestes coses, els farem arribar el que nosaltres hem vist, val? Com per exemple hi havia això, l'error aquest de coordinació, faltaven les dades dels responsables dels grups d'intervenció i sanitaris, hi havia alguns elements que entenem que a la definitiva estaran resolts. Doncs ho fem així, si els hi sembla aprovem inicialment, d'aquí a la definitiva agrairem que ens facin arribar això que vostès han vist, més si alguna cosa que no han vist s'ha de modificar i el mateix fet ho fem tot. De totes maneres, com que el fa la policia, sí. Que, doncs, en tot cas l'adreça aquesta serà el mínim que s'haurà de fer. D'acord? Doncs entenc que s'aprova inicialment. D'acord? Passaríem a la Comissió Informativa d'Hisenda. Senyor Pau Comas. Sí, gràcies senyor alcalde, bona tarda a tots i a totes. Simplement es tracta d'un canvi en la denominació d'aquesta partida que vostès tenen en aquest document, ja que es tracta d'una subvenció nominativa i no d'una subvenció de caràcter de concurrència competitiva. D'acord, hi ha alguna consideració? Sí, senyor Luengo. Sí, nosaltres ens abstindrem com totes les modificacions de pressupost. Vostès també? Bé, bon vespre. Sí, nosaltres, en concordança amb el que vam votar els pressupostos, ja que vam votar en contra i que no són els nostres pressupostos, ens abstindrem, com anem fent, amb totes les modificacions que es fan, encara que aquesta sigui burocràtica i per un error. Sí? I nosaltres exactament, bé, bona nit a tothom, nosaltres farem exactament el mateix, ens abstindrem en concordança amb el que hem anat fent els anteriors plens amb aquestes qüestions. Moltes gràcies. Per tant, entenc que amb 9 vots a favor i 8 abstencions quedaria aprovada aquesta modificació. Passaríem a un assumpte sobrevingut, que seria que ja vàrem parlar, que és l'adhesió a la xarxa de ciutats per la bicicleta, que haurien de votar a l'urgència. Estarien d'acord amb l'urgència? Per tant, votada l'urgència, senyor secretari, llegiríem la proposta d'acord. Es proposa sol·licitar l'adhesió a la xarxa de ciutats per la bicicleta, una associació de ciutats i territoris compromesos amb la mobilitat en bicicleta que ofereix suport al desenvolupament de l'ús de la bicicleta a les ciutats i a la planificació de pràctiques de polítiques favorables a la mobilitat sostenible. Acceptar els texts dels estatuts que regeixen l'associació esmentada i que consten en el present expedient, designar el regidor d'Urbanisme com a representant titular de l'Ajuntament a la xarxa de ciutats per la bicicleta, comunicar aquest acord a la xarxa perquè procedeixi a la corresponent acceptació de l'Ajuntament com a nou membre de l'associació i consignar crèdit adequat i suficient a partir de l'exercici pressupostari 2020 per atendre les despeses corresponents a les obligacions com a soci atesa l'exempció de pagament de quota corresponent als 12 primers mesos posteriors a l'alta. Gràcies, senyor Tubert. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Doncs portem proposta per aprovar en aquest ple l'adhesió a la xarxa. Dins el nostre model de ciutat, on els darrers anys s'han anat fent polítiques cap a una ciutat més ciclable, segura, sostenible i buscant la promoció de la bicicleta i el vianant, i on especialment aquesta darrera legislatura s'ha incrementat l'esforç cap a aquest model, amb un increment de partides pressupostàries de carrils bicis, amb una especialitat, una especial sensibilitat del POM cap a la xarxa ciclable, amb noves creacions de plataformes úniques, carrils bici, amb formació i participació de tècnics i polítics a jornades de l'estratègia catalana per la bicicleta. Encara avui mateix hem participat a la jornada de mobilitat quotidiana organitzada pel Departament de Territori i on també hem elaborat el Pla Director de Bicicleta, que està finalitzat, en procés de revisió i on es presentarà aquest document de treball precisament aquest dimecres a la taula sectorial de la bicicleta, amb les entitats, particulars, escoles, i que probablement, si tot va bé, portarem ja aprovació ple el mes que ve. Sumat a tot això, i per ajudar-nos a millorar en aquest model, hem cregut convenient adherir-nos a la xarxa, on hi ha representades les ciutats amb polítiques favorables al desenvolupament de la bicicleta a la ciutat, on es creen sinergies de col·laboració. És un element vertebrador per a l'aplicació de bones pràctiques, organitza jornades i sessions, recolza aquest desenvolupament, participa i col·labora en trobades nacionals i internacionals i també esdevé un punt de diàleg entre administracions i entitats públiques i privades que ajuda a la coordinació i promoció de la bicicleta, que és finalment el que tots volem.
Tot això que he esmentat coincideix amb la voluntat d'aquest equip de govern i és per això que portem aquesta proposta per a la seva aprovació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Dubert. Alguna consideració? No? Vostès tampoc? Vostè sí, senyora sí. Masgrau? Bé, només dir que evidentment el nostre acord és total perquè, com se sap, doncs des de l'inici d'aquesta legislatura doncs hem apretat moltíssim perquè doncs la xarxa de bicicletes doncs de Banyoles fos un projecte doncs real i que això obrís unes possibilitats de model de ciutat doncs molt més tranquil, molt més sostenible. Per tant, ens alegrem molt d'entrar dintre aquesta xarxa perquè entre tots, la suma de totes les ciutats, segur que serà positiu per tirar endavant la plena realització, perquè encara estem a mig camí o un quart de camí, ens falta molt, però que això segur ajudarà. Per tant, el nostre acord serà favorable. Bé, moltes gràcies. Entenc que és per unanimitat, no? Per tant, doncs, gràcies i aprovaríem aquest acord per unanimitat. Passem al control dels òrgans de la corporació, precs, preguntes i mocions. En aquest cas hi ha dues mocions presentades pels grups de la CUP. Una és en suport i adhesió a la vaga general feminista convocada pel proper 8 de març. Sé que hi ha hagut una transacció. Si no la té, senyor secretari, en tot cas, si vostè la té, vol llegir la proposta d'acord, sisplau? En primer lloc, la de moció en suport i adhesió a la vaga general feminista convocada pel 8 de març de 2019. La proposta d'acord és la següent. Primer, donar suport a la vaga general feminista convocada el proper 8 de març, facilitant que les treballadores de l'Ajuntament i empreses municipals es puguin adherir a la vaga i difonent la convocatòria de la vaga general feminista a través dels mitjans municipals. En segon lloc, l'Ajuntament treballarà per la igualtat d'homes i dones en els serveis propis de l'Ajuntament, evitant l'escletxa salarial. En tercer lloc, establir un protocol d'actuació per evitar la discriminació laboral de les persones trans. En quart lloc, establir la necessitat de personació de l'Ajuntament als casos penals d'assetjament laboral. I en cinquè lloc, exigir la recuperació immediata dels articles en matèria laboral de la Llei d'Igualtat Catalana suspesos pel Tribunal Constitucional. Quedaria així. D'acord, és correcte. Vostès volen dir alguna cosa? Bé, primer de tot dic que el punt setè el havíem posat per evidenciar el masclisme que a vegades hi ha als mitjans. I el punt setè deia el següent: exigir la llibertat de les preses polítiques i el retorn de les exiliades. Normalment els mitjans només parlen de presos polítics i exiliats i per tant nosaltres havíem posat aquest punt per reivindicar-ne la visibilització de les dones que estan tancades i les que han marxat del país per motius polítics. Dit això, continuo amb la defensa de la moció. El 8 de març se celebra la Diada Internacional de les Dones Treballadores, una jornada que expressa la lluita de milions de dones que no tenen res més que el seu treball com a forma de vida. Enguany, com l'any passat, hi ha convocada una vaga feminista. Entenem aquesta vaga com a eina de demostració de força i resposta col·lectiva per reivindicar que, davant d'un sistema que ataca sistemàticament la vida, nosaltres apostem per un feminisme per canviar-ho tot, de baix a dalt. La divisió sexual del treball provoca que totes les tasques de la llar i les tasques de reproducció i de cura que realitzen les dones pràcticament en solitari, no tinguin valor reconegut ni econòmic, ni social, ni institucional, tot i ser tasques imprescindibles per garantir el manteniment de la vida. Perquè creiem que amb la vida al centre de tot portem a votació avui aquesta moció al ple de l'Ajuntament de Banyoles en suport a la vaga feminista convocada el 8 de març per acabar amb un sistema que perjudica directament a les dones, ens invisibilitza i ens impossibilita la igualtat plena d'oportunitats i humana. No? Per tant, entenc que si cap més portaveu vol agafar la paraula, s'aprova per unanimitat. D'acord? Hi ha una altra moció presentada pel grup de la CUP per declarar Banyoles municipi antifeixista, que també hi ha una... No? També s'ha transaccionat, sí. Si vol llegir-ho, senyor secretari, sí. Si té el detall. Moció presentada pel grup municipal de la CUP per declarar Banyoles municipi antifeixista. Es proposa en primer lloc declarar Banyoles com a vila antifeixista.
Segon, condemnar totes les agressions feixistes a la nostra vila, així com totes les mostres de frivolització d'aquestes. Tercer, mostrar el compromís dels grups municipals de no promoure o donar suport als discursos populistes, feixistes i racistes que incentiven l'odi contra les persones migrants, les víctimes de la violència masclista, la comunitat LGTBI, la diversitat religiosa i qualsevol altra diferència cultural o ideològica. En quart lloc, estudiar la modificació de l'ordenança de convivència pública, cessió d'espais municipals i distribució de publicitat per tal que no es pugui distribuir propaganda o portar a terme cap activitat que inciti a l'odi, a la violència o a qualsevol tipus de discriminació per raó de l'origen, la nacionalitat, el sexe, la raça, la religió, la condició social o l'orientació sexual. I, cinquè lloc, traslladar aquests acords a totes les entitats i associacions del municipi. Vostès volen dir-hi alguna cosa? Sí, sí, senyor Casadevall. Sí. Banyoles, com tants altres municipis de Catalunya, s'ha caracteritzat per ser un municipi d'acollida i de lluita antifeixista. Per això, des del nostre grup municipal, creiem que hem de fer evident aquesta qualitat i declarar-nos vila antifeixista per defugir qualsevol atac, tot tipus de racisme, masclisme i, en definitiva, d'actituds feixistes. En una situació on la ultradreta mundial està creixent, de nou, i promocionant el feixisme a tots nivells, creiem que és necessari que des dels municipis es digui clar que no el tolerarem ni el tolerarem mai. Que Banyoles, com d'altres, som espais de cohesió i convivència i que cal que els càrrecs electes ens hi comprometem públicament. Per això portem aquesta moció en aquest plenari i confiem que sigui aprovada. Molt bé. Vostè? Senyor Masgrau? No? Entenem doncs, que també s'haurà per unanimitat. Passaríem doncs, per X preguntes, si hi ha alguna cosa. Senyor Lengo. Sí, bona nit. Nosaltres acabem, o està a punt d'acabar la legislatura i tenim dues qüestions pendents que voldríem saber en quin punt estem. Un és el reglament de pisos turístics, que el tenim redactat però ens falta aprovar-lo i per tant quan pensa el govern portar-lo a aprovació. L'altre és el reglament orgànic municipal, el ROM, que hem anat discutint tros per tros, ens falta algun tros, no sabem si hi ha un calendari previst de poder-lo acabar aquesta legislatura. Aquestes dues feines pendents, entre d'altres, el POUM seria una altra discussió llarga, però aquestes dues les tenim pendents i feia temps que no n'havíem parlat. I després, avui hem sabut i hem pogut constatar aquest cap de setmana que el bar de l'Ateneu ha tancat, a veure si ens poden explicar quin procés seguiran ara i els motius per als quals hi ha hagut un tancament així d'un dia per l'altre. Demanar-los que ara que tenim un camp de futbol al barri de Canaletes, fantàstic i que es fa servir moltíssim i és una bona iniciativa i que ha tret pressió a dintre del barri, creiem que és oportú arreglar l'entorn d'aquest camp de futbol, la carretera, és a dir, senyalitzar-ho millor, una mica de pàrquing, sé que no és una cosa d'aquí quatre dies, però sí que hi hauríem d'anar pensant de millorar l'entorn d'aquest camp de futbol, el que sigui possible, perquè sabem que no tot l'espai és nostre, però almenys el que és des de la carretera fins al camp de futbol, que sí que és nostre, que està cedit, doncs millorar-lo i acondicionar-lo. I per últim, aquest cap de setmana hem celebrat el Carnestoltes, el Carnaval a la nostra ciutat, amb un munt d'activitats, i un d'ells era el Punt Lila, que ja es repetia, diguéssim, de les festes majors, de Barraques de Banyoles, i ens agradaria saber una mica una valoració de com ha anat i saber, si sabem algunes dades, si hi ha hagut alguna cosa, més que res per fer una valoració. Gràcies, senyor Luengo. Reglament de pisos turístics, senyor Congost. Sí, bona nit. Vostè ho ha dit, doncs tenim l'esborrany del redactat de reglament de pisos turístics a punt per ser debatut. Si repasseu, de fet, correus electrònics que hem enviat per poder quedar i parlar precisament d'aquest esborrany. El que passa que sí que nosaltres ja ens hem avançat i via pàgina web de l'Ajuntament vàrem passar aquest esborrany, ho vàrem posar-ho, diguem, exposició pública a consideració dels ciutadans que volguessin fer alguna aportació prèvia a l'aprovació doncs, inicial del reglament. Això va vèncer la setmana passada, no hi ha hagut cap aportació i per tant, com vulgueu, podem debatre aquest redactat que de fet que està fet, falta que ho debatem amb els grups polítics i portar-ho a aprovació inicial del ple. Bé, en quant al reglament orgànic municipal,
vostè sap que han anat fent reunions i que varen quedar encallades un moment determinat perquè no els havia acabat de repassar, etc. Per tant, jo, com vulguin, encantat de continuar-ho agafant. Albert L'Ateneu, és tanta sorpresa per vostè com per nosaltres, però sap que és una concessió en la qual us subcontracta, diguem, el titular de l'Escola de Música. Em dóna la sensació que això és avui, però demà per obrir, és a dir, que en pocs dies això estarà resolt. Això és el que menys el que ens han comunicat a nosaltres, de dir, escolta, aquest és un tema que ha passat d'aquesta manera, però que en tot cas sapigueu que nosaltres ja estem plantejant-ho molt ràpidament, per tant pensem que molt properament això no hauria d'haver gairebé de calatge. Amb el tema de Canaleta, bé, sí, és cert, se serveix molt, ha quedat bé, això és una sessió, igual que la sessió de l'aparcament. L'aparcament a la part de davant hi és, ja és el mateix que hi havia, perquè recordo que era fins allà on hi havia la pista, l'aparcament, i a partir de es va cedir el que era la pista, només el contorn de la pista, i per tant la part de davant sí que continua siguent amb sauló i continua estant aparcament, i és veritat que no hi ha ni basses com plou, és un lloc que està bé, en tot cas si s'ha de mirar de condicionar, però que la limitació de l'acondicionament ve per aquí, no? I de fet sí que el barri de Canaleta, el contorn d'això, tot el tema de voreres ara s'ha pogut anar fent nou i estem acabant en aquest sentit. I el Carnestoltes, el Pont Lila, no hi ha hagut incidents al Carnestoltes, la primera cosa que hem de destacar, és a dir, que ha sigut un Carnestoltes en què podem alegrar-nos tots plegats, que ha anat molt bé, vull dir, que ha anat bé tant el Carnestoltes infantil com el tema a la nit. Avui repassàvem la policia, no hi ha hagut incidents destacables, sempre hi ha alguna petita coseta, però molt petita coseta que no passa d'això, però que al Punt Lila hi ha anat gent, el que sí que és que encara hem de fer la valoració, a la regidora li preguntaven, no tinc cap valoració per fer, per tant, quan hagi fet la valoració, cap mena de problema per a vostès, doncs fer-los saber quin és el resultat del mateix. Sí, sí. No, només, bueno, el tema de Canaletes, quan em refereixo a l'entorn, és l'accessibilitat. Per exemple, no hi ha un pas de zebra per atravessar, no hi ha una vorera per anar-hi, vull dir, aquestes coses em referia a millora de l'entorn. En quant al reglament de pisos turístics, nosaltres la proposta que teníem de l'esborrany que vostès ens van enviar, i els hi vam dir, em sembla que ens semblava correcte, però que hi mancava els pisos, és a dir, no els individuals, sinó els blocs de pisos que es podien dedicar o grans llocs que es podien dedicar a pisos turístics. Reglamentaven molt bé el que era un pis turístic en un lloc independent, però que blocs sencers o llocs sencers de blocs de pisos, de pisos turístics no es reglamentava. I el Bar Ateneu, una reflexió, és a dir, ostres, potser ens haurem de fer-ho mirar, si ens surt a compte subcontractar-ho d'una concessió que decideixin ells, o assumir-ho nosaltres directament la concessió, perquè el que no pot ser és que ens tanquin d'un dia per l'altre, fem unes reformes, ho agafin alguns i al cap de 2 o 3 mesos marxin deixant-nos amb el cul a l'aire amb una programació musical o una programació cultural a sobre la taula. Per tant, potser hauríem de repescar-ho. No, no, només una observació, com que reclamem en quant als pisos turístics, sé que s'estan intercanviant mails i per tant que queda alguna cosa per contestar, però que en tot cas acabar-ho d'afinar i fer-ho, no? I portar-ho en el plenari per aprovar, que aquest penso que és una qüestió que hi vàrem estar tots d'acord i no hi ha cap mena de problema. En quant al Bar d'Ateneu, el que sí que és cert és que ara s'ha de treure una nova concessió a l'Escola de Música i aquí és on haurem de valorar què ha de passar amb aquest tema. D'acord, doncs? Ah, sí, bueno, no, però vostè sí. Sí, prenent el tema del Bar de l'Ateneu, perquè estàvem també interessades en abordar-lo, lligat amb el que deia ara el senyor alcalde, de que es farà un nou plec i que s'intentarà trobar solució. Entenem que aquesta situació en la que ens trobem ara s'ha tancat ja 2 vegades o per prestació del servei. Llavors, si poguéssim buscar o faríem el plec de que intentéssim trobar alguna altra solució diferent per no repetir els mateixos errors. No sé si es pot trobar un encaix amb les entitats o podem buscar de municipalitzar aquest servei, però buscar una solució que sigui diferent de la que hem aportat fins ara, ja que és un servei interessant, un espai municipal que dona una oferta cultural més que interessant a la ciutat i que és una llàstima que estigui tancat tot el temps que ha portat tancat. Bàsicament això, si podem trobar solucions més imaginatives per no caure en els mateixos problemes. Bé, i en fem un prec, que crec que el vam fer l'any passat. A la diada del 8 de març entenem que hi haurà l'acte institucional i demanem que en siguin les dones que siguin
que en prenguin part i siguin les partícips directes d'aquest acte, ja que l'any passat ens vam queixar perquè així no va ser i crec que això ho hem de millorar. Sí, no va ser així. El senyor Congost no farà el discurs, vol dir, aquest any. Sí, bueno, que no si el faci, així, que el faci no, una dona, perquè no encara que no sigui una regidora, podria ser alguna tècnica, fins i tot del consistori. Més que res perquè creiem que és un dia especial per les dones i crec que és un dia de visibilització d'aquestes. Res més. Molt bé. Bé, amb el que m'ha dit vostè, senyor Casdevall, que estaven interessades en el tema del PREC, de buscar una solució diferent, també ha passat una cosa que és mala pata. Vull dir, el primer no tanca perquè les coses no li van bé, sinó perquè es agafa un local al costat i per tant després prenen una decisió en aquest sentit. Després s'allarga, però s'aprofita també per una remodelació de l'espai. Només hem de tenir en compte que en l'actual concessió de l'Escola de Música aquest bar forma part de l'explotació, forma part dels comptes, forma part. I per tant, esclar, l'interès en aquest sentit és de que mentre hi hagi aquesta concessió, això va en la compte d'explotació, ho dic bé, no? I llavors hem de procurar que això segueixi així fins a aquest final. Aquestes circumstàncies, aquesta sí que és un fet, jo crec, extremadament desgraciat, que en cap de pocs mesos passi això, però la veritat és que també ha estat una mica així, pim-pam, nosaltres ens n'hem assabentat gairebé fa un parell de dies, però que també pensem que l'Escola de Música ha reaccionat molt ràpid i que ells ens diuen que properament ho tindran resolt i que ja ens ho comunicaran, però jo no els hi puc dir més perquè tampoc sé més en aquests moments. I en el nou plec és quan hauríem d'estudiar si això forma part de la concessió o no forma part de la concessió i de quina manera ho fem. I en quant al 8 de març no hi ha cap mena de problema, tot el contrari. Vostès tenen alguna cosa? Sí, senyor Carreras? Sí. Bé, nosaltres també teníem la pregunta, però no, perdona, sobre el bar de l'Ateneu, evidentment. Sembla que ho he contestat tot. Que, amb totes les objeccions. Gràcies. Doncs bona nit a tothom. Dos preguntes. Una sobre els horts que hi ha a tocar a l'Avinguda de la Fàrrega, al carrer Pla de la Coromina, em sembla. Em sembla que hi ha bastant pocs d'ocupats. Si volien saber i revisar a qui es concedeixen aquests horts i si realment hi ha una demanda important. Més que res perquè sembla que algú ha demanat i se li ha dit que a ell no li toca. A veure què em digueu. I l'altra és una pregunta que ens fem de a totes les festes, per festes majors, ara pel Carnestoltes i per moltes festes, es munten i es desmunten unes carpes que són de lloguer. Us heu plantejat mai si realment surt a compte anar-los llogant o valdria més la pena tenir-los allà en propietat? Aquestes són les preguntes. Molt bé. Les dues preguntes són pel mateix regidor, per tant té la paraula el senyor Bosch. Bona nit, gràcies, senyor alcalde. Referent als horts del Pla de la Coromina, haurien d'estar tots ocupats. És habitual que la gent que sol·licita i no se li concedeix doni respostes de, com les que ens ha donat vostè. Però la veritat és que hi ha una llista d'espera i a mesura que van deixant els horts doncs es va estirant d'aquesta llista d'espera. Hi ha unes convocatòries, ara no recordo si són bianuals o quadrianals, en les quals es tornen a obrir les borses, diguem-ne. El que sí que hem procurat fer aquests anys és mirar que tant els de Can Puig, els de dalt al bosc de Can Puig, com aquesta zona d'aquí baix a la Farga que ens comentava ara, doncs s'acostin les dates i surtin tots els horts a l'hora. Ara sí que és habitual veure'ls en un estat doncs, no gaire agradable a la vista, però bé, a l'hivern ja depèn de l'hortalà que mena l'hort, li dona, diguem-ne, un ús o només el fa servir de cares a primavera-estiu. I això sí que ens hi trobem. El que sí que fem són requeriments doncs, perquè bé, si no s'hi cultiva res durant uns mesos estigui net i no es vagi embrudint ni degradant. I pel que fa al lloguer de carpes que comenta, sí, hem estudiat diferents possibilitats i les carpes aquestes tan grans de compra són molt cares. Llavors el que es necessita és un equip especial per muntar-les i una brigada considerable de gent per muntar-les.
Llavors això no surt de compte actualment a l'Ajuntament, perquè la brigada que tenim actualment, quan hi ha aquest tipus d'esdeveniments, tenen moltíssima feina per muntar, desmuntar escenaris, que normalment a Banyoles no només n'hi ha un, sinó que n'hi ha varis, i llavors el fet d'afegir-hi les carpes se'ns complica el tema. Perdó, a part que no només és la carpa, sinó que és tota la instal·lació que en comporta, els certificats de muntatge i un seguit d'aspectes tècnics que tenen al darrere. Per això, de moment, com la gran majoria, per no dir totes les ciutats, lloguem doncs, aquestes empreses especialitzades. Gràcies. Molt bé. Sí. Moltes gràcies. Ah, vostè. Perdó, no, sí. un apèndix amb aquest tema de... podríem saber, ja sé que es pot mirar amb els decrets, però el cost d'aquestes instal·lacions, diguem-ne, al llarg de l'any, diguem-ne, doncs, de dir, doncs, de tal lloc, tal... No. Vull dir, suposo que ho podríem buscar-ho, però doncs, ho teniu molt més fàcil vosaltres. No, els hi passarem, perquè no costa res passar-ho, perquè hi haurà aquestes contractes de les dues últimes que això li podem dir, si m'ho has preguntat abans, avui mateix, però en tot cas demà, demà li podem passar-li, perquè segur que els ADs la setmana passada em sembla que els vaig signar i per tant està fet. El cost d'això és també el muntatge i el desmuntatge, perquè la inversió la fas una vegada i ja està. Però muntar-ho o desmuntar-ho has de llogar personal perquè no ho podria fer en la mateixa brigada. Després, si ens ho demanessin més vegades, a part de les que s'han fet, potser una entitat o associació t'ho demana, i cada vegada hauries de llogar més el personal per fer-ho. I això, al final, doncs, molts ajuntaments, com deia el regidor, acabes llogant-ho, el muntatge, el desmuntatge i el manteniment, perquè si hi ha alguna qüestió, després el manteniment va a càrrec de l'empresa, no el lloguer. Sí, sí. D'acord. Els hi passarem, això, eh? Sí, passarem. Molt bé, moltes gràcies. Aixeca la sessió. No sé si hi ha alguna cosa per part de vostès. Doncs aixeca la sessió fins al proper mes. Moltes gràcies.